El consum responsable és un canvi d'hàbits a l'hora de consumir. Implica saber si el que anem a consumir ho necessitem o no ho necessitem. I en el cas de que necessitem això que volem, aquest bé que volem consumir, hem de pensar quin impacte té a nivell ambiental i a nivell social. En el sector de la moda sostenible, entendre que hem de comprar peces que són respectuoses amb el medi ambient per un costat i sobretot, i molt important, que venen d'unes condicions socials justes pels treballadors que les han realitzat. Vivim en un món molt global. Les grans marques, les grans multinacionals copen tot el mercat. És molt difícil accedir a les matèries, però dintre d'això intentem trobar canals, no? Intento adquirir molts estocs de fils. Estocs de fils que un industrial no farà servir, que normalment els llançaria. Reciclo molta filatura. Amb altres companys que estan dintre del món de l'ecodisseny, juntar-nos i fer comandes conjuntes, els recursos hi són. Has de buscar la manera de trobar-los. Quan comprem una peça que té un valor just, parlem del preu just de les coses, estem incidint en una economia social i circular, perquè estem parlant d'una peça que compleix tota una sèrie de condicions que al final reverteixen a nosaltres. El fet de consumir responsable no deixa de ser un estalvi monetari. Estem adquirint productes que tenen molta més qualitat i perquè a més estem racionalitzant el nostre consum. Això a la llarga suposa un gran estalvi d'energia. La realitat ens porta cap a la sostenibilitat. Els recursos del nostre planeta són els que són i cada cop en queden menys. I hem de començar a entendre que hem de treballar d'una manera sostenible. La gent cada cop estem més conscienciats amb el sector social, que és un sector que teníem molt oblidat. La repercussió social de les nostres compres és molt alta i aquí ens hem de fer totalment responsables. Espigoladors és una entitat que el que fem és treballar per reduir el malbaratament d'aliments. Recuperem fruita i verdura, sempre, doncs, evidentment, amb el permís de l'agricultor. De tot aquest producte que recuperem, és un 90%, aproximadament un 95%, va a parar a les entitats socials que ofereixen aliments a les persones que ho necessiten. I amb l'altre, entre un 5 i un 10%, elaborem melmelades, salses, patés vegetals, que són productes d'alta, doncs, qualitat, que estan fetes amb productes que en un principi estaven destinats a anar a parar a les escombraries, perquè no es consideraven prou perfectes. Aquest producte el comercialitzem amb la marca És Imperfect, també amb aquest nom, doncs, per crear una mica de sensibilització entre la població, de dir que les coses imperfectes també poden ser igual de vàlides, que ens hem acostumat, doncs, a viure en una societat on tot ha de ser massa perfecte, potser. Fa uns anys ningú havia sentit a parlar de malbaratament alimentari i avui en dia, doncs, cada vegada se'n parla més. Espigoladors és una iniciativa, però n'hi ha moltes altres. Cada vegada hi ha més gent sensibilitzada amb el tema. Es posa les mans al cap també quan coneix les xifres de la quantitat de menjar que estem llançant quan vivim en un món on no tothom té garantit el dret a l'alimentació. En una ciutat com Barcelona penso que sí que és fàcil accedir a productes responsables. Hi ha llocs on pots informar-te, hi ha cada vegada més comerços, doncs, que ofereixen productes de proximitat que marquen l'origen dels productes. És molt senzill, doncs, si vols comprar un producte de proximitat o un producte que tingui uns certs valors darrere, potser sí que necessitaràs una miqueta més de temps, parar-t'hi a pensar un momentet, però és fàcil avui en dia poder-te informar. Una banca ètica és una entitat financera que el que fa és, amb els recursos de la gent, d'estalvi o amb comptes corrents, doncs, intervenir en empreses de l'economia solidària o entitats del tercer sector per millorar les condicions de vida de tothom. A diferència de les entitats convencionals, no busca el màxim benefici econòmic pels seus accionistes, sinó el màxim de benestar social per tothom, no? Per la gent, per la societat, pels pobles i per les ciutats on és present. El punt més fort que jo considero d'una banca ètica com Fiare per una persona és tenir la convicció de que els teus diners estan sent coherents amb els teus principis. També és veritat que, com el nostre tracte a tots els consumidors, a tots els clients, és similar, ens trobarem moltes vegades també com a avantatge que no ens menyspreen o no ens tracten millor o pitjor per tenir més diners o menys diners, no? I un altre aspecte que destacaria és la transparència. Nosaltres donem informació de tots i cadascun dels préstecs que donem. A més, els préstecs els donem sempre a projectes d'economia solidària, del tercer sector o d'empreses responsables, i tu, com a client, pots saber sempre on estan els teus diners.